Samaretes Blaves, aviam si... Els hi cal telefonar a la metge perquè... Sí, però no es mogués. Perquè entrem juntes, un altre... Després farem el tan patatam, després farem l'altre. Sí. Aquí! Marseillaise. Cadascú té la seva eina per complir la seva feina. Té l'agradada llaurador, nosaltres tenim cançó.
Tam, pa, ta, tam.
aquella quina taula tan ben parada. No la conec. Doncs la dependrem tot suït. Ell només coneix la Filomena. Que no li passen els ous. 1, 2, 3 i... Quina taula tan ben parada de dames i cavallers. Quina taula tan ben parada de dames i cavallers. Quina taula tan ben parada que la bona gent hi és. Quina taula tan ben parada que la bona gent hi és. Oh! El vaixell marxarà. Coratge, capità! Ara mateix. I abans de ser més blanc, enterreu-me sobre el fang i deixeu-me viure en pau i llibertat.
especial que hi ha entre Vilafranca de Conflent i la Tor de Carrol. És un tren mític que hi ha molta gent que hi han treballat per fer la construcció d'aquest tren, que avui dia és totalment en perill de desaparèixer. Sisplau, Estel, que és totalment en perill de desaparèixer perquè no és un tren econòmic i no li troben la solució únicament amb el turisme. Llavors, a alguna gent els agradaria que hi hagués un pendent econòmic més efectiu i finalment, com que la gestió la té més o menys entre el Consell Regional i la SNCF, que és l'empresa nacional dels ferrocarrils, llavors hi ha distorsions en aquest nivell i és un tren que és realment vàlid, que té una utilització important. La cançó se diu De son somiat, com si el tren fossi un personatge. De son somiat. Poc a poc, 3, 4. De son somiat indiferent, deixant el cor indiferent a la colòmbia pintada. I som deixat els sentiments, els mals oblits, els mals dolents, que són somiant o simplement el pareixar necessitat, el protestar imaginat i llavors ens van crear. I com la passa el camí que sense por tu vas seguint, desafiant qualsevol temps. Cantem! Són homes que van construir, treballadors que van partir perquè potessis caminar. De Vilafranca a Carol, passant la penya amb Mirabols, passant la penya amb Mirabols. Vinga, va! Són els mateixos que avui deixen anar així com avui, que volen possibilitar. Que volen veure, que volen tant, que volen viu, que volen tant, que volen dir, que volen clar. La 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 la
fa llarg el camí, la caminada, i al final 1000 petons i un balancí. L'espera sota el porxo, estimada, àngels, farigola i romaní. Se'm fa llarg el camí, la caminada, al final 1000 petons i un balancí. Mireu aquí. No, és que vull trobar-ho. Vols que salta la cançó? Encendrem un foc a la vesprada S'ha passat la veu. i veurem de dia surt el sol. Empatrem marrecs i olors de cura, una finestra oberta per llevar. Farem un arbre a la planura, una creu de terme al seu davant. Espera sota el porxo l'estimada, aves d'àngel, farigola i romaní. Se'm fa llarg el camí, la caminada, al final 1000 petons i balancí. Al final 1000 petons i balancí.